Atenció, ja saben que ha estat costum d'aquest programa, durant el llarg i ample que ens ha vingut i ens ha acompanyat el maestro Josep Maria Diéguez, ens ha escrit unes poesies que deia ell que era un negre que tenia apartat i amagat i ho anava explicant. És que volia cobrar doble sou. Volia cobrar doble sou. Avui he sabut que és que no se'n cobra ni un. Diu, per tant, doncs mira, ja em destapo, ja no ve d'aquí. I a més al negre li fèiem rentar els vidres. O sigui, imaginis. Sí. Vostè dirà. Doncs bé, com que avui no sabia què fer, perquè ja m'havien enxampat infragant i dit, mira, saps què? Farem allò que vam fer l'altra vegada, una crònica dels fets. No del Ramon Muntaner, sinó dels d'avui, Doncs vinga. Vol que li aguantem el micro? No, perquè així jo... Val, perquè així vostè... El trec i no se sent ni... A veure, si hi ha alguna cosa que no diguis, que al final la lletra ja no me l'entenc jo mateix. Els primers estan clars, però els últims ja no. L'entendrem. Diu, això avui comença esbarat, com sempre, però una mica més. Tothom està atabalat, però ningú com en Cellers. Avui ens va de jefazo i fins ens han corbatat. Però quin paio més panyasso, sort que aviat s'haurà acabat. Però què fot ara en Bernils? És un pingüí o un tarat? Jo no és que sigui llevafils, però ja em sento superat. I vinga cava, i vinga olives, i vinga parlar de tabac, la capa, el capota i les fulles, en Cribillers ha explicat. No, que gira. No, que ha donat la volta. Es veu que l'home gaudeix, reivindicant el món del cigar. Tanta valentia mereix un lloc en el nostre altar. En Bofill ens acompanya, si no en carn, en esperit, de vi. I encara que ens foti canya, s'ha de dir que és ben parit, com el vi. Quin discurs que ens ha cardat amb aquella gravació. Un brindis ens ha dedicat, ideal per l'ocasió. Primera... Vinga. Ara no entenc la seva lletra. Sí, la primera paraula. Nit de sorpreses aquesta. Què hi fot aquí en Pep Poblet? Que no és la primera volta, aleshores jo calladet. És que no havíem coincidit encara. És assidu del programa en directe o des del sofà. I és que l'audiència reclama el seu moreno Mustafà. Hosti tu, si és en Cidonxa, el filòsof resignat. El seu cognom rima amb ronxa, però no em quadra el disbarat. Insulta a tothom el paio i es deu creure intel·ligent. Al meu barri viu un iaio que li dona voltes 100. Entretant, escriu en Richard i la codina també. Aquest rima amb Sutxar, així com podem anar bé. I què els ha fet en Pere Prat? Què us ha fet en Pere Prat perquè el premieu amb no sé què? No sé com us l'ha acceptat un guardó amb tanta mala fe. En Garriga és el culpable. Pobres polítics, què t'han fet? No siguis irresponsable, darrere la càmera i quiet. En Beguer i els acudits no enganxen ni amb cola d'impacte. Són vells, dolents i resclosit. És patètic l'espectacle. Ara sé d'on recoll-li bé la dèria dels xistos a l'Albert. La mare, però, ho fa més bé. Només li faltava un de verd. L'Arjona presenta en ball el nostre particular Versace, que de tant anar amunt i avall supera qualsevol batxe. Ole! Aquest ritme no s'aguanta. Ara en Ruiz ha entrat. Prefereixo fer el Carpanta que escriure aquesta velocitat. A veure si... Ara bé, clar. A veure si avui en Dot també es deixa prendre el pèl. Potser li fot un calbot al bandarra d'en Biel. Diu que avui ha fet calor, com si no ho haguéssim vist. Així pronostico inclús jo. És possible, ho haveu vist? Avui l'home ve inspirat i ha entrat amb molt bon peu. Els plàtans ens ha trencat, he patit inclús pel meu. Vet aquí la gran icona d'aquest programa irreverent. I és que en Cantizano li dona el punt que el fa diferent. Està seriós avui el nano. Sembla persona formal. Però què fot? Serà marrano? Sempre hem d'acabar igual. Les portades, com sempre, burxant allí on fa més mal. Segur que més d'un mal de ventre provoqueu al personal. Ara toca cabaret, com si fóssim un vulgar molino.
D'on l'heu tret a la Mistinguet? Retorneu-la al camerino. Calla, doncs, sabeu què us dic? Que no està pas malament. Li suen cantizant el malic i és que el paio es fot calent. Com he pogut viure fins ara sense conèixer la Blanys? Aquest porte, aquesta cara i aquestes plomes oranys. No són oranys, però bé. El Molino no, l'escala és el que sembla el plató. El saxo d'en Poblet s'embala mentre ell regalima suor. Entra en xus de 4 grapes, arrossegant-se tant com pot. Agafa unes quantes patates i es queda fent l'estaquirot. L'Anna Hernández diu que se'n passa cada dia aquesta cosa. A mi això em sobrepassa. I on dimoni suposa? Els polítics normalment aguanten molt poc la broma. La Laia és força diferent perquè sap passar la maroma. En Josep Maria Jurado topa amb el clàssic micro tossut. Sort que aquí hi ha una tropa que la tècnica en vençut. Ara el Mac Potter fa que tothom corri veloç, i és que tota la gent se'n va al plató número 2. Si voleu que ho sigui franc, no entenc de què va aquest joc. Espera't, m'he quedat blanc. És el rei del Magic Talk. Anem acabant. Diu, ja eren les últimes ja. Ara diu que arriba en Guilla, vencent la publicitat. En Quico està de rodilla, als seus peus agenollat. On és el zap, on és el nap, fins la parola ha volat. Quan en Quico aixeca el cap, apareix en Pons Pilat. Xicot, si vols un sudari, vés a la Caixa Manlleu, que et donguin un calendari i ja no et para ni Déu. No, perquè és que sí, però és que m'ha faltat l'última frase, que deia, és que seguia amb ell, deia, sembla que és xicot de missa perquè la tonada sap bé. Alguna beata espantadissa l'haurà acabat fent malbé. Bueno, això. Però ara n'hauríem de fer un amb el calaix de sastre, però aquí ja no... Clar, m'heu dit que m'aixequés de cop i ja no volia. Volia jugar amb el desastre i el desastre. Perquè rimen, no sé si m'entén. Ja l'ha fet! Sí, no quedarà pas malament.